Hola, matestuberos! Avui anem a veure què són els sistemes d'equacions, ¿vale? Quan parlem de sistemes d'equacions, ens estarem referint a equacions com les que veiem aquí en pantalla, d'acord? Un sistema d'equacions, com a tal, consistirà sempre en trobar una x i una y que es compleixi a les dues equacions, tant en aquesta d'aquí com en aquesta d'aquí. Tenim clar que cada equació per separat és una recta, no? I les podríem dibuixar. Així que anem a dibuixar-les a veure què vol dir gràficament trobar una x i una y que compleixi la solució en les dues equacions. Anem a veure. Anem a dibuixar primer la recta 3x més y igual a 0, ¿vale? Per tant, per dibuixar aquesta recta, què haurem de fer? Doncs una taula de valors, no? Haurem de buscar uns punts x, y que puguem dibuixar al nostre eix de coordenades. Per exemple, per x igual a 0, no? Quan valdrà la y? Doncs substituïm aquest 0 a l'equació 3x més y igual a 0 i què veiem? Que 3 per 0 més y igual a 0. Per tant, la y serà 0. Què més? Podem provar amb x igual a 1, per exemple, no? Per x igual a 1, quan val la y? Doncs substituïm l'1 a l'equació. I què tenim? 3 més y igual a 0. Per tant, la y què val? Menys 3. Vale. Ja tenim dos punts. Amb dos punts ja podem dibuixar una recta. Així que anem a veure com la dibuixaríem. Abans de dibuixar-la anem a agafar un gràfic de coordenades. Vale. Anem a representar gràficament la recta 3x més y igual a 0. Per tant, hem de dibuixar els punts 0, 0, no? I el nostre eix de coordenades, el 0, 0, estaria aquí, no? X igual a 0 i igual a 0. Vale, doncs la recta hauria de passar per aquest punt. Què més? L'altre punt, 1 menys 3. Doncs x, 1 i menys 3. 1, 2 i 3. Per tant, la recta també passaria per aquest punt d'aquí. Amb dos punts ja podem dibuixar una recta, no? Sí o no? La dibuixem, doncs? Vale, doncs aquesta seria aquesta recta d'aquí. Bé, ja tenim una recta. Ara què més? Haurem de dibuixar l'altra recta per veure gràficament què representa trobar una solució x, y que hagi de solucionar les dues equacions, tant la de dalt com la de baix. Per tant, anem a trobar ara dos punts, no, d'aquesta equació d'aquí per poder dibuixar-la. Així que què hem de fer? Hem de tornar a fer una taula de valors de la nostra recta per poder dibuixar-la. Per tant, per x igual a 0, quan valdrà la y? Doncs substituïm el valor de la x a l'equació. I què tenim? 0 menys 2y igual a 0. Per tant, la y què val? 0, efectivament. Què més? Un altre punt. Per exemple, x igual a 2. Vale? Per x igual a 2, què tindrem? Haurem de substituir la x en aquesta equació. Podem substituir-ho aquí sota. Per exemple, 5 per 2 menys 2y. Això és igual a 0. Això què implica? Que menys 2y és igual a menys 10, no? Perquè 5 per 2 és 10, 10 està aquí sumant i passa a la dreta restant. I què tenim? Doncs que la y és 5. Doncs per x igual a 2, la nostra y serà 5.
Bueno, ara ja tenim 2 punts un altre cop i tornem a dibuixar-los al nostre gràfic. La recta 5x menys 2y passarà pel punt 0, 0. Torna a passar per aquí. I passarà pel punt 2, 5. X, 2 i 5. 1, 2, 3, 4, 5. També passarà per aquest punt d'aquí. Vale? Què significa això? Doncs que si dibuixem la nostra recta, la nostra recta passarà per aquests 2 punts. Aquesta serà aquesta recta d'aquí. Aquesta recta d'aquí és la vermella. I què veiem? Doncs que les dues rectes tenen un punt en comú, que és aquest d'aquí. És el punt x igual a 0 i igual a 0. Aquest punt forma part de les dues equacions, tant d'aquesta com d'aquesta d'aquí. Això vol dir que aquest punt és solució de les dues rectes, de les dues equacions. I això ho podem comprovar. Com ho comprovem? Anem a veure. Doncs per comprovar-ho és molt simple. És tan senzill com substituir el valor x, y a les dues equacions i veure si es compleix l'equació. Anem a veure, anem a fer. Fem-ho aquí baix, Aquí baix, que tenim un lloc, anem a veure 3 per 0 més 0 és igual a 0. Sí, no? Es compleix. I ara anem a veure si aquest punt és solució de l'altra equació. 5 per 0 menys 2 per 0 és igual a 0. Sí, no? 0 menys 0 és 0, per tant també compleix. Per tant, aquest punt és comú per les dues rectes. I això és el que vol dir trobar la solució d'un sistema d'equacions. Ens trobar la x i la y, que és solució de les dues rectes i que gràficament és justament el punt on es tallen. Llavors el que veurem ara en altres vídeos és mètodes de resoldre aquestes equacions de forma algebraica, perquè no sempre serà tan senzill trobar el punt. En aquest cas ho hem trobat gràficament de forma fàcil, hem tingut la sort que el punt de tall era el punt 0, 0 i l'hem posat en la nostra taula de valors, perquè quan fem taules de valors sempre agafem els talls amb els eixos, si pot ser, i per això l'hem trobat, però no sempre serà tan evident. Per això és important veure els altres mètodes de resolució que podeu veure en altres vídeos.